Hola, sóc la Conce, de Vicent Hipòlit, i bueno, jo fa molta il·lusió participar en aquesta exposició perquè jo tot just sóc una aprenenta. Fa molt poc que he començat a pintar i per això també fa una mica de vergonya. I bueno, res, jo vaig començar, em vaig apuntar a un taller artístic fa un parell d'anys i bé, que m'ho vaig passar tan bé que mica en mica s'ha anat convertint en una afició que em fa bastant feliç. O sigui que res, espero que us agradin les tres aquarel·les que he portat i que gaudiu de l'exposició.